El problema d'Elon Musk és la incoherència. No pot ser que un empresari hagi entrat al govern dels Estats Units i hagi armat aquest follon, aquest soroll, aquest rebombori. És que és normal, home, que s'hagi amagat, ha fet el ridícul, home. Ja començant pel fet que, clar, un fabricant de cotxes elèctrics no pot fer tant soroll. És que ja es veu que hi ha una incoherència aquí. A part que no cuida la imatge. Si tu inventes un coet, home, la imatge que ha de passar a la història no ha de ser el coet aparcant a la Terra. Per favor, el coet, la gràcia del coet quina és? Home, el munt que puja i la potència que té. Mira els que van anar a la Lluna. Sí, la imatge que va passar a la història, ells allà trepitjant la Lluna, no aparcant. Home, per aparcar ja tens el cotxe elèctric. A més, aparcar un coet és fàcil, si ja tenien el lloc guardat. El difícil és aparcar el cotxe a hora punta a la ciutat. Això sí que és difícil. L'única cosa que ha fet bé l'Elon Musk ha estat aquests moviments que fa, saps, que té uns moviments raros que se li va la mà, que no coordina, sembla que no pugui evitar que es noti que és un fatxa radical. I la cara de persona sense sentiments. Això ho fa expressament. Això ho fa perquè ben aviat ens vendrà els robots. I quan ens vengui els robots, nosaltres, comparat amb l'Elon Musk, els veurem que es mouen bé, que es mouen natural. Comparat amb ell, clar. Saps? Mira, està ben trobat el moviment aquest. Perquè, clar, comparat amb Elon Musk, qualsevol objecte sembla que sigui sensible. Hòstia, mira com es mou. Hòstia, quina gràcia, tu. Sembla una persona real.